immediatament. Tres estacions de l'ELA 9 Sud han estat guardonades amb el Premi FAT d'Arquitectura i Interiorisme. Són les de Fira, Mercabarna i Parc Logístic. El jurat n'ha destacat la il·luminació i la senyalització. Aquestes instal·lacions ben quotidianes s'han erigit com a millor disseny interior, una categoria en què competien, entre d'altres, amb la Galeria d'Art Carles Tatxer. Doncs ara marxem cap al quiosc per veure les portades dels diaris d'avui.